vingut al parc de Joan Miró i estic amb els meus cosins que estan jugant a futbol. I us ensenyaré un joc del mòbil. Aquest. El Tiger Ball. Que tira la pilota. Aquí no es pot veure bé. Després, ensenya-la allà. Ara anem a donar una volta. Explica'ls què hi ha aquí de parc. Hi ha un parc amb una piràmide. I és xulo o què? Sí. Què més es pot fer aquí? Mira, hi ha la tirolina allà. Hi ha una tirolina i també un columpi. Un vídeo per a YouTube. És el Carla Tube. Aquí tenim també Luca Tube. Sí, Luca. I què més, Carleta? Què Aquí hi ves? ha una piràmide per escalar. Sí. I ara dona un petó a tothom i que subscriure-us Suscribiros al canal al canal de Luca. Bueno, i de Carla Tube.